votat popularment per nostres electors, ha recaigut en la Comissió dels Reis, integrada per un bon col·lectiu de veïnats nostres que des de ja fa 74 anys acompanyen els tres reis que puntualment arriben cada any al nostre port de Cala Rallada. Encara que aquests reis són poderosos i màgics, necessiten de gent generosa i esforçada per organitzar la cavalcada i l'entrega dels paquets, i a més s'ha de fer amb molta il·lusió i fantasia. Cap Vermell ha complert 26 anys com a revista impresa i 7 més com a revista digital, amb 14.000 articles editats. Les estadístiques ens diuen que continuen creixent i la mitjana de visites diàries a la nostra pàgina web ja supera de llarg les 1.731. Han estat 33 anys, no l'oblidem, d'informació local feta en català, amb absoluta lleialtat i, per tant, de servei a la nostra llengua, a la nostra cultura i, sobretot, al nostre poble. I com que no ens oblidem d'aquests temps de paper imprès, avui també presentam, a partir de la infatigable feina del Miquel Llull i de la resta de l'equip de redacció, el nostre 6è anuari corresponent a l'any 2013, que amb aquesta una interessant aquarela de portada, Castell i poble de Cap de Pera, original de Bàrbara Siré, recull els principals textos i imatges que han sortit a la nostra revista al llarg de l'any passat. Ara mateix, però, l'important és el lliurament dels premis a Llorenç Tous i el col·lectiu de la Comissió dels Reis, que per això som aquí. Amigues i amics de Cap Vermell i les premiats, gràcies per la vostra presència en aquest acte. A continuació farem el lliurament dels premis, precedits d'una aproximació a la trajectòria dels nostres guardonats per mitjà de la projecció de sengles audiovisuals del nostre amic i col·laborador Susa Ratxac. Començarem per la trajectòria de Llorenç Tous. I ara en Suso Pujadai ens explicarà un poquet de com va fer. Bé, de nou gràcies a la Maria Antònia i a la Bàrbara per la vostra emotiva i generosa col·laboració. I bé, hem arribat al final d'aquest acte de lliurament del Premi Cap Vermell 2013. També volem expressar la nostra gratitud a l'artista Gustavo, dissenyador del Guardó, al taller en joies de les grans orfebres Fuster Gallego, realitzador de la talla en plata, i a Suso Crut i David Montón, que una vegada més han creat el suport de fusta. La nostra gratitud és doble, perquè doble és la seva generosa feina. I com cada any, també volem agrair en Miquel Ratxac Revi i les seves arts en el Manell de la Llum i So, en Miquel Caselles que l'obra i la seva eficaç disposició per a resoldre tot tipus de problemes. I també a l'Associació d'Amics del Cine de Cap de Pera i en concret en Jaume Melis per poder oferir-vos el vídeo de Llorenç Tous i de la Comissió dels Reis amb el sistema d'alta definició, com si una pel·lícula se tractés. I sobretot, moltes gràcies, els més especials de tots, de totes, a Llorenç Tous i als integrants de la Comissió dels Reis i, evidentment, a tots vosaltres per el vostre recolzament. Ara, com sempre, podem passar al vestíbul del teatre, on farem una picadeta i una copa plegats. Si vos ve de gust, la copa pot ser un vi molt especial, un Masiavalle, Gustavo, 75 anys, que llueix una meravellosa etiqueta. Es tracta d'un generós regal que aquesta prestigiosa bodega de Santa Maria ens ha volgut fer per al millor lluïment dels Premis Cap Vermell i que, com no, agraïm profundament. En Lluís tenia raó, me tocava jo. Així que l'any que ve lletres més grosses perquè ja no en veig. Bé, igualment hem d'agrair com cada any la col·laboració del mestre pastisser Toni Navarro, que malgrat la crisi manté la seva aportació desinteressada en els dolços. Però allà de fora també hi tenim una altra prioritat, i és que heu de reservar 5 euros el mateix preu de l'any passat per aconseguir l'anuari de 2013, que podeu comprar ara mateix
i també el trobareu en els llocs habituals de l'antiga revista Cap Vermell. I ara tenim dues cosetes més que volem afegir, que creiem que són importants, que s'estan donant avui mateix. Avui mateix s'està donant i demà un altre acte que se farà. Avui, com tots sabeu, s'està fent la marxa per l'educació, que està organitzada per l'Assemblea de Docents. I nosaltres, des d'aquí, mostrem la nostra solidaritat i crec que podem xerrar en nom de tots els presents, que és així. I també sap que de demà que vos voldríem convidar que hi assistíssiu és que Joves de Mallorca per la Llengua i la JAC organitzen una festa que començarà, la qual començarà a les 5:30 i que acabarà amb l'actuació d'en Suso Arratxac i els Taverners. I trobo que també han d'acompanyar aquests joves que organitzen, tant els joves com els que som un poc més grandets, també ho podem fer, els podem acompanyar. I ja en aquest nou espai informatiu tenim una magnífica audició musical, La Coral Assassinat, dirigida per Leonor Gómez Quintero, que tots dos són antics premis de Cap Vermell, interpretarà el Magnífica de John Rutter. Serà el pròxim 30 d'abril a l'Auditori de Cala Rajada. Farà falta una entrada, però serà gratuïta. I ja s'ha acabat. Bé, en tot cas, ens trobarem amb motiu de la pròxima edició del Premi Cap Vermell corresponent en el 2014. I ara és el moment de la picadeta. Moltes gràcies.